A la fi de l'estiu i abans que comencin les veremes a la comarca del Penedès, Sitges celebra la Festa Major. El dia 23 d'agost, la vigília de Sant Bartomeu, el cap de la vila, un dels llocs coneguts per tothom i el més estimat pels sitgetans, s'omple per l'entrada de grallers. Sitges està a punt de començar la seva festa gran, la Festa Major. Com cada any, en aquesta plaça, que és una mica el cor de Sitges, molts sitgetans emocionats es preparen per escoltar les notes de la gralla. Com cada any, a les 12 del migdia, pel carrer Sant Francesc van arribant les colles gralleres que prenen part en la Festa Major. Tradicionalment, els diversos grups de grallers de la tocada al cap de la vila l'ofereixen en honor dels fundadors de la Festa Major. Enguany són els grallers de la comarca els qui entren primer i des que comencen a fer sonar les gralles ja es pot dir que Sitges està de Festa Major. Encara que el començament oficial no tindrà lloc fins al cap de 2 hores amb el llançament dels 21 morterets que anuncia la primera cercavila. La Festa Major de Sitges es fa en honor de Sant Bartomeu. Aquest sant va ser patró de carnissers i de drapaires i a Catalunya havia gaudit de molta devoció. El fet que dona més personalitat a la població de Sitges és la seva funció de centre turístic d'un marcat caràcter cosmopolita. A la Vila Vella trobem la Punta, petit promontori on s'aixeca l'església parroquial de Sant Bartomeu i Santa Tecla i la Casa de la Vila, on hi havia l'antic castell de Sitges. Com a focus cultural, Sitges ultrapassa llargament l'àmbit del Garraf i és centre d'activitats que apleguen participants i públic d'arreu del món. Tothom coneix el Festival de Cinema Fantàstic i de Terror i el Sitges Teatre Internacional, que es fan anualment. La vila és esmentada per primera vegada el 992 i el castell, que pertanyia a la Mitra de Barcelona, el 1041. Antigament, la patrona de Sitges era Santa Tecla. Segons la tradició, el patronatge va passar a Sant Bartomeu l'any que les pluges van destruir una bona part del poble, fets que la tradició oral i la memòria col·lectiva sitgetana encara recorden. Ningú no ha pogut explicar el perquè de l'autèntica veneració que els sitgetans senten pel so d'aquest senzill instrument anomenat gralla. La gralla, estesa per tot Catalunya, és un instrument aeròfon de llengüeta senzilla, de caràcter rústic, constituït per un tub de fusta d'uns 27 centímetres de llargada. Pels visitants, a Sitges, el mar i la llum tenen particularitats diferents en cada estació de l'any. A l'hivern, el sol groguenc acompanya el passejant. A la primavera, la platja rep els primers banyistes tranquils mentre ja es prepara per a l'explosió de l'estiu, en què la població creix fins a 50.000 persones a la recerca de les múltiples ofertes que el nom de Sitges evoca. Quan la tardor arriba, la llum sitgetana sembla encalmar-se i prendre tonalitats de nostàlgia. Els habitants de Sitges, amb un terme desproveït de terres de conreu i amb poca activitat industrial, s'aboquen a treure partit del clima privilegiat de què gaudeixen. Aquesta és una de les raons perquè Sitges ha estat i és un centre d'atracció turística permanent. Sobretot en el decurs del present segle i particularment des dels anys 40, en què la multitud de gent amb les vacances pagades va començar a prendre el sol a la sorra de les platges mediterrànies.
La major part dels habitants de la vila no recorden haver estat mai fora de Sitges els dies de la festa major. Els mateixos sitgetans creuen que tota una litúrgia insufla tots els actes de la seva festa. Josep Maria Soler, fill predilecte de Sitges, deia: «Jo veig el més corprenedor cant d'entrada quan els grallers enfilen al carrer de Sant Francesc al migdia com un homenatge als sitgetans que ens han deixat i que en els seus anys mantenien intacte el foc de la més vella tradició». Antigament, per tal d'adjudicar el dret d'una determinada colla a prendre part en un ball de la festa, s'organitzava a la casa de la vila una subhasta a la baixa, la qual era anunciada prèviament pel pregoner. El dia i hora assenyalats, el municipi indicava a tots els caps de colla presents el ball o entremès que desitjava fer i el preu màxim de sortida. Si només hi havia un postor, aquest se l'adjudicava. Si hi havia més d'un interessat en la proposta, s'entaulava competència entre ells i se l'adjudicava el que licitava per la quantitat més baixa. Aquest contracte, que lligava la relació entre la casa de la vila i les colles, era gairebé sagrat. La violació de les clàusules establertes significava la pèrdua de les quantitats estipulades i, fins i tot, a vegades, la presó. Durant la festa major de l'any 1901, les colles de bastons grans i cercolets van ser multades amb 5 pessetes cadascuna. 2 anys més tard, complint ordres de l'alcaldia, van quedar detinguts durant unes hores, el dia de Sant Bartomeu, alguns individus que, faltant al seu compromís de prendre part en alguns dels balls, van posar en entredit un cap de colla davant la comissió de festes. La primera data documentada d'una subhasta pública és del 1894. Aquell any, l'últim pregoner de la vila, en Rupert Roca i Armengol, encara va fer la crida. L'any 1906, la subhasta va ser concorreguda per 2 colles de bastons grans, 7 de mitjans i 3 de xics, 6 de pastorets, 4 de cercolets, 12 de diables, 8 de gitanes i 4 de gegants. Això ja dona una idea de com era la festa major sitgetana i del grau de participació col·lectiva. La darrera subhasta que es va fer a Sitges va ser el 1972. Una de les condicions de la subhasta era que el preu de l'adjudicació comprenia el lliurament d'un parell d'espardenyes als ballaires, costum que encara subsisteix. Cada any, la comissió de festes lliura un parell d'espardenyes a cadascun dels components dels balls. A Sitges hi ha actualment 3 museus. Un és el Museu Maricel. El Palau Maricel és una construcció de la segona dècada d'aquest segle. El seu primer propietari va ser el milionari americà Charles During i l'autor del projecte Miguel Utrillo. El museu acull les col·leccions artístiques donades pel doctor Jesús Pérez Rosales. Al Maricel hi ha una destacada col·lecció de pintura i escultura romànica i gòtica i la ceràmica tradicional catalana també hi és representada. El palau consta de 2 parts ben diferenciades, el Maricel de mar i el Maricel de terra, comunicades entre si per un petit pont. Aquest conjunt arquitectònic creat per Utrillo té una gran personalitat, encara que l'estil sigui indefinible. Algunes festes majors van ser conflictives i els avatars polítics van tenir-hi molta influència.
Quan l'any 1931 hi va haver el canvi de règim, la monarquia va ser enderrocada i es va instaurar la república. L'Ajuntament sitgetà també va ser de majoria republicana. Així les coses, l'Ajuntament no va voler organitzar la festa major tot i fent l'aportació econòmica de sempre. A les celebracions religioses d'aquell any no hi van assistir les autoritats municipals i el gegant va deixar de portar corona. Els anys següents van passar amb més o menys fortuna per partidaris i contraris als actes tradicionals de la festa major. L'ambient era de polèmica. Era evident que l'essència de la festa trontollava. Com a nota pintoresca, val a dir que en la festa major del 1935 els diables només van ser autoritzats a participar en la cercaviles i en la processó, i no se'ls va permetre fer el ball de les cases particulars pels seus versos exageradament satírics. En els anys de la Guerra Civil, les preocupacions del carrer no són per la festa. No va ser fins després de la guerra que els sitgetans van tornar a consolidar la festa major. Un altre dels museus de Sitges és el Museu Romàntic, que ofereix la recreació de la vida de cada dia d'una família sitgetana dels segles XVIII i XIX. L'edifici és l'antiga casa senyorial de la família Llopis, amb el mobiliari i els objectes d'ús domèstic. A la planta superior hi ha exposades les nines de la col·lecció Lola Anglada. A la col·lecció hi ha nines de joguina i nines maniquins. Aquestes darreres seguien la moda europea dictada per París. Mirant-les, podem conèixer l'evolució de les modes i imaginar els vestits que portaven les nostres àvies i rebesàvies. Per un graller sitgetà, el moment més important de la seva participació en la festa major és, sens dubte, l'entrada de grallers del dia 23 d'agost a les 12 del migdia.
Els mateixos grallers diuen que els dies previs, mentre assagen i perfeccionen els últims detalls de les peces que han d'interpretar al cap de la vila, passen moments de nerviosisme perquè s'acosta la festa. Sovint, les bromes entre grallers ajuden a dissimular la tensió inicial i el nus a l'estómac no desapareix fins que sonen les primeres notes del toc de matinades. Quan els grallers avancen des del fons del carrer Sant Francesc, fixen la vista en totes aquelles persones que els escolten, assídues o no de cada any. Observen el feliç, el seriós, el sentimental a qui la llàgrima s'escola galtavall d'emoció o el forat que ha deixat aquell que ja no hi és. Aquest és el significat profund de les matinades sitgetanes. El toc del record continua transmetent-se de generació en generació. Sitges és molt rica en manifestacions populars i des de fa més de 100 anys la vila no ha deixat de celebrar el Carnaval. La tradició de l'actual Carnaval va prendre forma en el decurs del segle passat. Les cercaviles del diumenge i del dimarts de Carnaval són els moments culminants de la festa. I una de les frases fetes dels sitgetans diu que a Sitges, passat el Nadal, només es pensa en el Carnaval. No és gens difícil entrar a la rua i viure la festa. Qualsevol ho pot fer. Només cal deixar-se portar per aquesta rauxa festiva dels sitgetans que fa que les nits siguin inesgotables i els dies per descansar. Per donar el sentit de la festa major, l'encís d'ella mateixa, els sitgetans, és un compromís i alhora una satisfacció. Compromís perquè, esclar, els sitgetans, tots ells ja coneixen el que és la festa major. Llavors tens d'ençar en coses més íntimes, en coses que puguin frapar els ànims dels sitgetans. Després, per altra banda, ser un sitgetà que tingui l'honor de poder-se dirigir als sitgetans per pregonar la festa també és un altre motiu de satisfacció. També en un poble que està acorollat de festes, com pot ser el Corpus, les catifes del Flors, el Ralli, el Carnaval primer de tot, i després la festa major, que és una de les importants de Catalunya. Santiago Rossinyol va arribar a Sitges una tarda del 1891. Els cronistes diuen que va passar molt poc temps entre el dia en què va veure la vila i el dia en què s'hi va establir. En molt poc temps va construir-hi la seva casa-taller, el Cau Ferrat, que es va convertir instantàniament en la meca del modernisme català. El poble és un poble sensible a la cultura, a les manifestacions artístiques i de manera especial en el sentit de la festa major. Llavors, vull dir, esclar, la gent que acostuma a venir aquí es troba captivat per aquest esclat de festa, que els agrada, i a més recorden de festes majors passades, on hi ha hagut una tradició molt arrelada i de més que ha estat basada pels personatges que han vingut a visitar-nos, com en Santiago Rossinyol, pintors, tota aquesta gent que ha portat aquestes festes modernistes d'en Santiago, que han captivat també i han donat un renom a Sitges. A les 2 de la tarda i després que els grallers hagin ofert una tocada davant de l'Ajuntament és quan comença oficialment la festa major. Tot Sitges ha pogut escoltar el tradicional esclat dels 21 morterets i la repicada de campanes. Mentre que al mateix moment, aquí, al cap de la vila, la cobla comença a interpretar la sardana La processó de Sant Bartomeu del mestre Antoni Català i, a continuació, la festa major d'Enric Morera.
Els sitgetans, tot ballant les dues tradicionals sardanes, reben els balls populars en la seva primera sortida de festa major acompanyats per l'agrupació musical del Godall. Els balls surten de l'Ajuntament, baixen pel carrer Major i fan l'entrada dels gegants amb les sardanes de contrapunt. Els gegants, per la forma de les seves cares, les expressions i les alçades, ens recorden una figura típicament llegendària inspirada en textos antics i fins i tot en la mitologia antiga. Els gegants que avui coneixem són l'orgull de nombroses poblacions i tenen en comú moltes característiques. Primerament, hi ha dos tipus de representacions, la guerrera i la de personatges més propers als nostres temps que pretenen recordar-nos el tipisme local, si bé a escala gegantina. I els escultors de tots ells han tingut la intenció de plasmar tot això en les seves creacions. Gairebé tots els gegants han estat fets amb els mateixos materials, el cartó pedra pel que fa a les cares i les mans, mentre que la resta de l'obra és un suport de fusta. Els gegants, quan són de tipus guerrer, tenen una mirada i una positura que va d'acord amb el que representen. En canvi, les gegantes són l'anvers de la medalla. Volen ser gracioses i no guarden una relació gaire directa amb el seu company. Les gegantes pretenen remarcar la bellesa femenina i antigament es vestien amb la moda del moment. Els que fan possible que els gegants tinguin una vida de carrer i que deixin bocabadats els infants quan els veuen evolucionar són els geganters. El funcionament d'una colla de geganters és gairebé tribal. Tenen un cap de colla que elegeixen o destitueixen comunitàriament i tots els membres de la colla tenen els seus drets i els seus deures que no són escrits enlloc.
El 23 d'agost de 1992, 2 nous capgrossos es van incorporar a la cercavila de Sitges i van fer la seva entrada al cap de la vila. En Santiago Rossinyol i l'Enric Morera, per la màgia de la festa major, tornaven a estar entre els sitgetans. D'aquesta manera, Sitges honorava el mestre pintor i el compositor que amb més entusiasme ha fet ballar la sardana a més d'una generació de sitgetans. Santiago Rossinyol, Ramon Casas, Enric Morera, Miguel Utrillo són noms que sempre han ressonat a les orelles dels sitgetans. Per les dades que es tenen del Ball de Diables de Sitges, sembla que va ser introduït en la festa major de l'any 1853. Aquest ball obeeix a un tipus d'argument que té per base els 10 manaments, en lloc d'altres versions on els dimonis representen els 7 pecats capitals. El Llucifer del Ball de Diables de Sitges porta espardenyes de vetes, pantalons amb ratlles blanques i blaves de tela dita de matalàs, camisa de color clar i una capa de xarpellera fins als genolls, en què hi ha pintades figures d'al·legories infernals. També porta barret de copa de color negre. Per tirar coets porta un ceptrot que consisteix en un pal d'1,70 m, en l'extrem superior del qual hi ha una llauna que en sacsejar-la produeix un so característic. L'essència és l'essència tradicional, l'essència sentimental, una festa doncs, molt viscuda dels nostres avis i besavis, i això és el que volem. En primer lloc, que es conservi i perduri aquesta tradició. I a continuació, doncs, aportar-hi totes les novetats que al moment, l'època que es visqui, ens permetin aportar.
de gegants, que n'hi ha 3 parelles, els gegants de sempre, els que en diuen de la vila, els gegants moros i els gegants americanos, que són aquells petitets, aquells, els cabassuts, el drac, els diables, que n'hi ha 3 colles, pastorets, cercolets, la moixiganga, hi ha 4 colles també de bastoners. Sí, l'entrada de grallers, esclar, és un acte molt emotiu perquè tothom recorda, al sentir aquest so de gralla, tothom recorda els avantpassats, persones que han desaparegut de la nostra família, recordes aquell pare que fa 2 anys que el tenies viu encara. Es recorda molt i hi ha molta gent que els hi cau a les llàgrimes quan senten el primer toc de gralles. L'àliga sitgetana no ha heretat els drets naturals de les altres àligues consemblants i no dansa el compàs majestuós d'una música. Una de les característiques d'aquesta àliga sitgetana és que tira coets, i aquest fet la diferencia de totes les altres àligues que hi ha per Catalunya. Això potser és degut al fet que tot bon sitgetà porta a dintre un coetaire. Festa Major, a part de l'agrupació de balls populars, hi ha tot un altre seguit de balls que també surten, lògicament. Una diferència que podríem notar és que l'agrupació, independentment de sortir només pels dies de la Festa Major, estem en activitat durant tot l'any, sortint actuacions a les festes de la Mercè, a tots els pobles de les Rodalies, allà on sigui. Tenim una parella de gegants, tenim ball de bastons, ball de gitanes, els cercolets i pastorets, que són uns balls que normalment surten canalla més jove, que és on es fa el planter per quan siguin més grans poder passar a bastons o altres balls. Els tenim també a l'agrupació i jo crec que cada cop més la tendència, i l'exemple el podem tenir en la majoria de pobles on la Festa Major és molt semblant, com la de Sitges, i parlo de tot el Penedès, el Baix Camp, el Tarragonès, fins i tot, la tendència cada cop més és a formar aquests nuclis de cultura popular on s'hi aplega tota mena de gent. El ball de bastons pot tenir origen tant en una cerimònia agrària com pot derivar d'una pràctica màgica de tipus mèdic. Les versions d'aquest ball que semblen més acostades al tipus originari són les escoceses, en què figura Sant Jordi lluitant contra 7 genis malvolents que simbolitzen les malalties. El banderer, figura visible, vesteix una mica diferent dels seus companys i en sobresurt. D'alguna manera, és el continuador del màgic, metge, sacerdot, cabdill i divinitat, ja que en l'albada de la civilització aquests conceptes convergien sovint en la mateixa persona. Els balls de bastons catalans solen constar de 8 ballaires, entre ells el banderer, o de 12 ballaires i 2 banderers. Els dansaires figuren la brega d'un de bo contra 7 de dolents, com el ball dels 7 pecats i els diables. La moixiganga de Sitges, com tothom sap, és potser el ball més emblemàtic de la nostra Festa Major. Heu de pensar que moixigangues, a part de la de Vilafranca, la moixaranga del Jamací, que per cert, aquest any a la Festa Major de Vilafranca celebren una petita trobada de moixigangues i va naturalment la moixiganga de Sitges, com una de les poques que queden encara en actiu, que no s'ha perdut mai.
Dic que és potser el ball més emblemàtic de Sitges per la seva permanència en el temps i perquè tota la gent de Sitges li té una estima molt especial. És un ball molt diferent de la resta, a tot arreu es coneixen balls de bastons, colles de diables, gegants, dracs, tota mena de feres, i la moixiganga en principi sembla que sigui un ball més seriós, sembla que no sigui tant de festa. El motiu és certament seriós, és la representació amb una sèrie de quadres molt coreogràfics de la passió, mort i resurrecció de Jesucrist, amb una música que és molt pròpia, i al seu pas pels carrers realment la gent arriba fins i tot a emocionar-se i és curiós de veure com, sobretot els sitgetans que ens ho sentim, un cop ha passat la moixiganga, aplaudim. Entre els balls de la Festa Major de Sitges destaca notablement la moixiganga. La moixiganga consta de 8 quadros plàstics que representen escenes de la Passió i sobresurt un figurant que vesteix una mica diferent del conjunt i que representa Jesús. La primera figura és l'anomenada balcó entrada. Entre quadro i quadro, els figurants fan una passada al so d'una melodia especial diferent de la que toquen les gralles per la representació dels conjunts. La tonada és de les més selectes de la música popular catalana. Sempre s'ha tocat amb gralles i és un dels documents de música instrumental més notables. La figura número 2 s'anomena coronació. Quan la moixiganga es balla a les fosques, els ballaires duen atxes enceses, una a cada mà, que produeixen un efecte fantàstic amb el seu guspireig. Una part dels figurants fan només funció de bastaixos o de peus drets. La seva missió és sostenir damunt les espatlles els companys, que són els veritables actors de les escenes. La tercera figura és anomenada assot. En les diverses passades, uns i altres figurants o actors fan el mateix paper. Antigament, hi havia hagut moltes altres versions de la moixiganga i podia ser representada per nombrosos figurants. Hi havia versions que arribaven a la trentena i entre ells figuraven un o més infants que, a més d'altres papers, feien d'enxaneta quan s'aixecava la torre final del ball. La quarta figura s'anomena argoll creu. El qualificatiu de moixiganga prové del conjunt de balls i entremesos usats popularment en els segles XVII, XVIII i XIX. Antigament, les moixigangues que trobem citades en diverses obres, com per exemple el Quixot de Cervantes, sembla que eren danses de caràcter extravagant pròpies de carnestoltes. A Sitges, la moixiganga que es coneix és un ball d'origen religiós.
És gairebé segur que la majoria de balls ancestrals tenen un origen religiós. La cinquena figura és una al·legoria de Crist en l'agonia. Alguns estudiosos relacionen la moixiganga amb el contrapàs ballat en les contrades pirinenques. Els dos balls prenen forma per representar escenes de la passió. El primer que els agermana és el sentit profundament religiós que hi ha al contrapàs i també a la moixiganga, accentuant el fet que tots dos tracten dels misteris de la passió. Aquest fet fa que els dos balls puguin tenir un mateix origen. La sisena figura s'anomena Sant Sepulcre. Els ballaires de la moixiganga vesteixen per l'estil dels altres balls representatius, amb la diferència que solen anar amb flors al barret. Antigament, duien garlandes cosides damunt del faldellí en ziga-zaga. La setena figura s'anomena davallament de la creu. El conjunt de la indumentària del ball de la moixiganga és molt semblant a la dels camperols hel·lènics i recorda la dels sards. Antigament, aquesta indumentària havia estat comuna en moltes terres de la Mediterrània. La moixiganga probablement reconeix un origen sagrat. Altres versions que se'n coneixen tracten d'imitar ramallets i conjunts florals dins d'un plat completament allunyat del concepte de la passió. L'última figura de la moixiganga s'anomena Resurrecció. Representacions del mateix gènere acrobàtic i espectacular que el ball de la moixiganga s'han fet o es fan en diverses poblacions de la península. Un dels trets comuns de totes elles és que es barreja amb balls de cèrcols, de bastons, de cintes, de plats i d'espases. A Sitges com arreu, els conjunts de ballaires es distingeixen per la seva indumentària especial, pel predomini dels colors clars i les faldilles o anagos i altres atributs del vestit femení. Aquestes danses en conjunt sembla que deriven de cerimònies dedicades a alguna divinitat de la terra.
El ball de gitanes és una variant del ball de cintes, d'origen incert, hi ha qui el relaciona amb festes paganes en honor de la deessa romana Flora. Actualment és un ball mixt, però antigament només el ballaven homes, alguns dels quals anaven disfressats de dona. El ball de panderetes ha tingut diferents versions pel que fa referència a la composició i vestuari. Antigament era ballat per 12 homes, 6 d'ells disfressats de dona i els altres 6 vestits amb indumentària molt semblant a la dels homes del Camp d'Aragó. El ball de Cercolets a Sitges es compon de majoral, 8 dansaires i un àngel, que és el mateix nombre que s'observa en altres poblacions. Se sap que ja es ballava a Sitges en la festa major de l'any 1857. Per construir els cèrcols es fan servir els abraçadors de fusta dels barrils i botes. L'origen del ball dels Cercolets cal buscar-lo en les antigues festes paganes de la recol·lecció dels fruits dedicades a la deessa romana Flora. El ball de Pastorets de Sitges es compon de majoral, rabadà i 7 pastors. Cada dansaire va armat d'una gruixuda gaiata que en certs moments de la dansa entrecreuen per sota les cames. El ball de Pastorets va acompanyat de diàlegs al·lusius a la vida pastoral. Aquest ball és documentat per primera vegada en la Festa Major Sitgetana del 1858. És probable que amb el moviment romàntic del segle XIX es donés a aquest ball un caràcter idíl·lic i tendre. Després d'haver aparegut a Vilafranca, va arrelar per tota la comarca del Penedès. Els ballaires vesteixen pantalons, camisa i mitjons blancs. El viu dels pantalons és blau a la dreta i vermell a l'esquerra.
Començarà a les 2 amb el llançament de la salva de 21 morterets, tocant les campanes, i a partir d'aquí arrenquen tots aquests balls des de l'Ajuntament fins a arribar aquí a la plaça del Cap de la Vila. Quan ets jove, participes molt activament a la festa major, sortint amb un ball de diables, tocant el timbal amb el drac, ballant bastons, el que sigui. I després, els que passem ja dels 40, ens ho prenem una mica d'una altra manera. És l'hora de col·laborar de maneres molt diferents, aconsellant a la gent més jove, participant, organitzant, en fi, treballant sempre per la festa major. No us puc explicar què se sent quan s'està a el que en diem tercera edat, perquè encara no hi he arribat, espero arribar-hi, però de ben segur que els records i les vivències que han de tenir els nostres avis quan veuen la festa major han de ser una cosa realment molt emocionant. Jo recomano a tothom que vulgui i en tingui ganes, que vingui a veure i a viure sobretot la festa major de Sitges.